Anunciades. Jugàvem amunt i avall i ens fèiem àgils per saltar a cavall fort la resta d'aquella absurda postguerra. Quan sortíem del col·legi Balmes, a casa, ens esperava el berenar, pa amb xoriço i al carrer. Al carrer, amb l'ordre de tornar així que acabés l'entrepà, que la mare, la Rosita, sempre volia que li anés a comprar una cosa o altra. A la botiga del senyor Hipòlit, naturalment, que estava al costat de casa meva. Del senyor Hipòlit vaig aprendre a sumar de memòria tantes xifres com calgués, vull que la meva mare. Aleshores, que ella m'enviés a comprar a la botiga de queviures del senyor Hipòlit em feia molta ràbia, però com que era bon nen, no em queixava. Ni la primera vegada, ni la segona, ni la tercera, ni la... La mare no tenia límit, ni s'hi fixava. Vaig a comprar 100 grams de pernil dolç. Ai, m'he descuidat les patates. Nen, vaig a buscar un quart de farina. I així. Com que sempre he tingut bon tarannà, en lloc de crear un trauma infantil impredictible, utilitzava les anades i vingudes per prendre model del senyor Hipòlit, que era capaç de sumar la llista més llarga de la compra que es pugui imaginar sense cap error. Lliurava a les seves clients, o en el meu cas, al seu menut client, un detallat extracte de la compra feta, a mà, amb lletra pulcra, menuda i perfecta. El concepte i al costat el preu, tantes com vulguis. I el total, sense error. 6, 3, 0, 4, tantes com vulguis. I el total sense error. I jo allà, un ballet esprimatxat que per setena vegada en una tarda avergonyit feia cua a la botiga de queviures, endreçada i polida, suma que suma amb ell. Ara penso que si hagués portat a sobre paper i llapis, potser també hauria après a fer tan bona lletra com ell.